La mamà va advertir, no t'entretinguis pel camí. Li he de fer cas o prendré mal, però se'l veia normal. I m'ha descobert que jo m'ho fascinant i em va dir: tu estàs perdent tot. Cal obrir camins i mirar amb atenció, no es pot perdre el temps evitant l'ocasió. I em va fer sentir excitada i amb por. Em va dir endavant amb la veu tremolant i se'n va llançar fent un bot. Quina sensació, tremolava de por, excitada i de por, i ensenyant les dents em comença a passar i vaig anar coll avall on hi ha coses que no cal que sapigueu. I allà dins de la foscúria vaig pensar que m'hi quedava i de cop vaig notar que l'àvia estava allà i esperant a que alguns alliberés, i el forner ha matat el llop i voilà, aquí ens tens. I amb això he après coses molt importants, com és ara no confiar. Un capot vermell no pot fer-te immortal, no et protegirà del perill ni del mal. No t'has de deixar convèncer per l'encant de l'aparença. Hi ha gent vella i perillosa, bo i bonic no és igual. L'àvia diu que és millor anar amb cautela i sense por. Ser un ignorant no porta enlloc, però ser un savi tampoc.